Hola amics, què tal esteu? Soc Marta Estellesteres, del Col·legi Maria Auxiliadora d'Algemesí. Avui us vaig a contar un secret. Quan llegiu, viatgeu als 3 llocs, com a l'habitació, a la cuina, al balcó. Ara vaig anar al lloc que més m'agrada, la platja. I avui us vaig a recomanar l'últim llibre que m'he llegit, La festa monstruosa. Que ha fet el llibre és Carles Cano i el dibuixant Paco Jiménez i l'editorial és l'editorial Romero. El llibre tracta sobre uns monstres que el seu món era tot blanc i negre. S'imagineu tot el món blanc i negre? M'encanta este llibre perquè en l'escola el que passava que els ensenyaven a tirar-se pets, a mossegar-se les ungles. No seria l'escola tan guai com la mostra. L'escola era supercochina. I un dia els monstres es van deixar a casa soles. I sa mare es va dir que no tocaren els pots de pintura. Però ells, com no feien cas, els va tocar i van fer el món de 1000 colors. I el que més m'ha agradat d'este llibre és que quan va tornar la mare no se va enfadar, se va posar supercontenta per tot el que havien fet. El món ja no era blanc i negre, el món ja era de 1000 colors. Imagineu que cadascú pintara del seu color preferit el mono? Seria molt bonic!